Avui és el dia de la Mare de Déu del Carme, patrona dels mariners i de l'Armada Espanyola. Una festivitat que han celebrat a l'estació naval de Puerto Pi, a la qual han acudit qualcunes de les principals autoritats civils i militars de les illes. Quan ha acabat la missa, no, no a la Verge, el pati d'armes de la base naval ha acollit l'acte militar. Aquí s'ha fet la tradicional ofrena als companys caiguts en acte de servici i l'entrega de les condecoracions militars al mèrit naval. Avui és dia d'ofrenes florals i de processions marítimes per molts de pobles costers de les illes. Però ahir, la patrona dels mariners ja va sortir al carrer al barri Palmesà de Santa Catalina. Una tradició que mantenen els cataliners des de fa ja 25 anys i que culmina a la mà, just davant la Seu, cantant la Salve Marinera. Amb el so de la xeremia i el tamborino sortia en processó la Mare de Déu del Carme de la plaça de Santo Domingo de la Calzada, al barri de Santa Catalina. 200 persones, devots i pescadors, l'acompanyaren en romeria pel passeig marítim de Palma fins a arribar al Britània, l'embarcació que la passejà per tot el port fins que quedà ben davant la Seu per resar i cantar la Salve Marinera. Després tocava beneir les aigües per protegir els mariners. Que deu fer com un 25 anys que se fa això, molt d'any. El que antes duim una Mare de Déu més petitona i ara duim aquesta canya, que és un poquet més grossa. Molt guapo, no té paraules per expressar el que tenim. Jo me llamo Carmen y vengo todos los años. Yo creo, además, soy creyente y ya está. Sol venir cada any. I som del barri de Santa Catalina, vivim de fa bastant d'anys i solen participar bastant dins la festa, diguem. I és, bueno, i d'ençà que va començar a sortir, normalment, si no és per feina, cada any hem vengut. A la tornada a port al moll de les Golondrines els esperaven els balladors de l'escola de ball de bot de l'Assumpció. Avui, la Verge del Carme tornarà a sortir en processó per altres ports de les illes.